Bon dia a totes i tots. No volia acabar aquest curs tan estrany i complicat sense tenir unes paraules i poder compartir amb vosaltres les sensacions de final de curs. La veritat és que ha estat un temps de confinament i un curs una mica estrany. Jo us he tingut sincerament molt present durant els darrers mesos i durant les darreres setmanes. He pensat com podíeu estar, com us podíeu trobar, quins problemes sanitaris heu pogut tenir a les vostres famílies. He pensat també, evidentment, amb els nostres alumnes, que són la nostra raó de ser, i he pensat molt sovint amb que vosaltres segurament us havíeu plantejat el perquè de la vostra vocació. Ha estat un temps de pensar també, un temps per reflexionar, i segur que tots hem pensat per què vam tenir un dia la vocació d'ensenyar, aquesta professió tan maca, tan intensa, tan complicada a vegades, però que ens omple tant. És interessant també fer aquests tipus de reflexions. La veritat és que, com deia abans, el temps ha sigut complicat. Possiblement alguns de vosaltres no heu entès algunes de les coses que hem decidit. No heu entès algunes de les coses que ens tocava viure. Ens hem tingut que posar en poc temps a treballar d'una manera diferent i us puc assegurar que ens n'hem sortit. Tanquem, per tant, un curs sincerament difícil. Un curs que no ens ha portat grans aprenentatges, com algú diu, però que jo estic convençut que sí que ens ha possibilitat agafar més esperança, més intensitat sobre la nostra feina i el nostre cafè diari. Un curs que obre també interrogants i incerteses de cara al futur. Interrogants i incerteses de cara al proper curs. Alguna cosa ens ha dit ja el Departament d'Ensenyament, però no sabem gaire bé com ens trobarem quan tornem de vacances. En tot cas, les persones en el proper curs seguiran sent el centre i han de ser el centre de Jesuïtes Educació. I els reptes més importants haurà de ser precisament cuidar emocionalment aquestes persones i tenir-ne cura i acompanyament en tots els aspectes. Ara us passarem un vídeo perquè recordem una mica com ha estat aquest temps de confinament. Desde el pasado marzo, el Gobierno de España nos ha pedido que nos quedemos en casa, debido a la crisis del COVID-19. Desde que comenzó la cuarentena hemos tenido que aprender que lavarnos las manos nos puede salvar la vida, que para ir al cole ya no hay que coger el autobús. Que el salón puede ser un gimnasio, nuestra cocina un laboratorio, nuestra terraza un patio y que podemos viajar por todo el mundo entre las páginas de un libro. La Compañía de Jesús y su tradición educativa nos ha llevado a lo largo de la historia por todos los lugares del mundo para intentar amar y servir en cada sociedad con la que trabajamos. Desde nuestro país queremos enviar a todos los colegios de la Compañía de Jesús en el mundo un inmenso abrazo. Especialmente al Instituto Politécnico San Luis de Taiwán, que nos hizo llegar un precioso vídeo de apoyo. Dèiem abans que aquest temps que hem viscut ens ha demostrat també que tenim moltes coses a millorar a Jesuïtes Educació. Però també és veritat que aquest temps ha tret el millor de nosaltres. S'ha fet molt bona feina. Hem fet aprenentatges importantíssims. Hem estat amb els nostres alumnes acompanyant-los i acollint-los.
Ells ho han dit també amb nosaltres, a les classes que fèiem amb les pantalles, a les classes que comentàvem i totes les relacions que hem tingut amb ells ens han comentat també que estan agraïts. De veritat, heu estat un exemple d'esforç, de generositat, de voluntat i de solidaritat. És moment d'agrair-vos-ho, i ho faig en nom de la institució. Tots hem treballat de valent, tots hem treballat molt pel nostre projecte, un projecte que ha d'estar al servei de les persones, un projecte que amb la cultura innovadora com a força primordial i important ens demostra que podem transformar les persones, que podem transformar el món. I això és el que heu fet durant aquest temps de confinament. Hem estat a l'alçada. Les nostres escoles, les escoles de jesuïtes d'educació, han estat capdavanteres també en professionalitat, amb serveis oferts a les famílies, amb proximitat, amb acompanyament. En podem estar molt orgullosos. Us ho agraeixo de debò. Gràcies per creure, per tant, en el nostre projecte. Gràcies per ser vosaltres mateixos. Gràcies per haver-nos escoltats entre tots i, sobretot, també gràcies per haver après entre nosaltres. L'aprenentatge entre iguals és bàsic i aquest cop ens ha ajudat a ser molt bons professionals i a tirar endavant el que és, d'alguna manera, el nostre objectiu. Ara us passo un vídeo amb els agraïments de les persones a les quals hem estat oferint el nostre esforç, el nostre treball i les nostres classes. Moltes gràcies. Des de fa uns dies, a les 8 de la tarda, tots els veïns i veïnes fan un fort aplaudiment als treballadors dels hospitals. A mi m'agradaria fer que els nens i les nenes de la PIN que facin un cartell dels hospitals i que tots els nens i les nenes tinguin un bon dia! Bon dia al matí, bon dia a tothom, bon dia als hospitals.
Hem hagut de prendre decisions incòmodes, potser no ben enteses per tothom. Potser alguns de vosaltres heu patit per aquestes decisions que hem hagut de prendre. Però sapigueu que s'han pres precisament per buscar la sostenibilitat del nostre projecte, per treballar pel bé comú i no pensar en el bé personal, per buscar de quina manera la nostra institució, les nostres escoles, el nostre projecte, com deia abans, són viables econòmicament. Ha estat dur, cert, i per tant demano perdó si algú s'ha sentit ofès o maltractat en aquest moment. Però nosaltres estem convençuts que és la manera de poder ser viables en els propers anys, que ha estat la manera de poder fer front a tot el que durant aquest temps de confinament hem hagut de patir, de fer front perquè el nostre projecte humanitzador i evangelitzador tiri endavant, i això ha estat així. Hem comprovat que això ho hem pogut fer perquè les nostres escoles esdevenen finalment una comunitat d'educadores i d'educadors. I això és un dels grans nostres valors que hem de potenciar, perquè compartim un projecte, perquè som gent que vol cooperar i col·laborar amb la pròpia institució i en el propi dia a dia, i perquè volem ajudar a transformar el món. Ara us deixo amb un vídeo amb unes paraules del Llorenç Puig, que com sabeu és el delegat de la plataforma apostòlica i que ho serà fins a aquest curs, i per tant també se'ns acomiadarà de tots nosaltres. Benvolguts i benvolgudes. Hem tingut un any certament complicat, hem viscut una situació inèdita per tots nosaltres i absolutament impensada. La famosa pandèmia del coronavirus ditxós que ens ha portat a prendre, d'una banda, una sèrie de decisions difícils i gens desitjades. Però d'altra banda, també hem hagut de redoblar esforços en un curs ben estrany per atendre i acompanyar els nostres alumnes. A part d'això, el context més ampli a nivell econòmic i social, en una societat que es va fent cada vegada més gran i on hi ha pocs infants, ens posa uns reptes enormes a les escoles. Penso que d'aquí fàcilment podem passar al desànim, però no voldria que fos així. Al contrari, m'agradaria tenir una doble paraula avui d'esperança i d'agraïment. Agraïment és clar, perquè hem viscut i vivim encara un temps de grans incerteses. Ens hem ficat en un món desconegut per nosaltres, que ho tendim a programar tot i a ser molt previsors, i això ens ha descol·locat. Hem entrat en el món de les incerteses, de la impossibilitat de fer previsions d'una setmana o almenys a 15 dies, i això no és fàcil en general per les persones del nostre entorn i menys encara per grans institucions com Jesuïtes Educació. Vull agrair la vostra fortalesa i la multitud de contactes informals que heu tingut entre vosaltres per donar-vos suport i per ajudar-vos mútuament, i per donar-vos i tenir cura els uns dels altres. Gràcies, perquè això ha mostrat que Jesuïtes Educació té un cor ben gran, que sou vosaltres. La paraula següent que voldria dir és la d'ànims. Ànims, perquè tenim un equip humà i professional de primer nivell a Jesuïtes Educació que està donant el millor de si mateix. Ànim perquè estem responent des de la nostra vocació d'educadors i educadores. I ser educador o educadora ja sabeu que vol dir adaptar-se a la realitat que tenim al davant. Ànim, finalment, perquè tenim un nord, una missió que ens impulsa i una xarxa que ens sosté al màxim de la seva capacitat. Molts ànims, doncs. Mireu, s'acosta ja el meu comiat com a president de Jesuïtes Educació, doncs s'acaba el meu termini de 6 anys i em rellevarà l'Enric Puiggròs, a qui crec que molts de vosaltres coneixeu bé. Com m'agrada dir, se'n va un Puig i arriba un Puiggròs. Aquests 6 anys he estat testimoni de transformacions molt profundes a Jesuïtes Educació. Primer partint d'un somni compartit, que ens va impulsar a consolidar la nostra xarxa i el nostre nou model educatiu. Després, una nova fase per fer real aquest somni, per fer-lo realista i sostenible des dels diversos nivells de model, econòmic i humà. Penso que aquest somni l'hem pogut aterrar bé, certament amb un gran esforç per part de tothom,
especialment en aquest darrer temps de reptes tan grans com tenim. Jo seguiré a Barcelona, però en un altre àmbit, universitari en aquest cas, a l'IQS, de manera que us podré seguir, però des d'una certa distància i alhora una relativa proximitat. Què us voldria dir en aquest moment que estic acabant i que voldria deixar com un petit llegat? Doncs 3 coses. La primera és que el que feu, la feina educativa que feu, val molt la pena. El nostre món certament ens sorprèn per la seva complexitat i les vulnerabilitats que té. Quina responsabilitat, doncs? Aquest ajudar a créixer en el compromís, els valors evangèlics i humanistes, les persones que demà hauran d'afrontar tots aquests reptes. Que bonic és poder col·laborar així a aquesta cura del nostre món ferit. En segon lloc, que us acompanyeu i us deixeu acompanyar. Que recordeu que aquesta missió no la podem fer sols, que necessitem ajut per afrontar els reptes enormes que tenim. Jesuïtes Educació ha de ser una veritable xarxa de cura i de missió. Tant de bo ho sigui encara més. I en tercer lloc, voldria acabar amb una paraula d'esperança. Com hem vist, tenim uns reptes enormes, però mai oblidem que nosaltres som simples col·laboradors, col·laboradores de quelcom més gran que nosaltres. Nosaltres, com va dir una congregació general dels jesuïtes de tot el món, som col·laboradors del Crist en la seva missió. El que fem, les bones llavors que sembrem a la nostra feina, és una aposta d'esperança en la que nosaltres no som els protagonistes, sinó aquell, Jesús, que ens va pel davant, obrint camí, i pel darrere, cuidant i enfortint els que van quedant al costat i al darrere. Endavant, doncs, que amb els vostres esforços i professionalitat sou col·laboradors d'una missió que ens supera, però en la que ens veiem col·laborant. Gràcies per tot, bon coratge, bon estiu i endavant. Hi ha un debat social sobre si s'ha après alguna cosa nova durant aquest confinament o no s'ha après res nou. Jo no vull entrar en el debat. Jo estic convençut que moltes coses hem après i també estic convençut que amb les adversitats un pot arribar a créixer, com ha estat segurament el nostre cas. Penso sincerament que en les adversitats viscudes hem vist que la confiança és un tret característic nostre i ho ha de ser així. Hem descobert de nou la importància de la confiança. I això lliga amb el nostre lema de les línies de força d'aquest any. Confiar en tot, servir i estimar. Sincerament, hem guanyat amb confiança. Ens hem donat la confiança a cadascú de nosaltres. I entenc que això ha de ser ja una característica també de futur, perquè hem de canviar algunes coses. S'ha vist ben clar en aquest temps que ens toca canviar algunes coses. Una d'elles pot ser, evidentment, augmentar en transparència, però també augmentar i ser clars valedors de la confiança. Sense confiança no es pot construir res. I estem construint coses massa importants com perquè no ens fem confiança els uns als altres. Importantíssim. I una institució amb confiança marca clarament una característica d'aquesta institució. Perquè les persones confiades són, sincerament, el que marca la qualitat d'una organització. Siguem confiats, no gratuïtament, siguem confiats perquè siguem presents que estem treballant per una cosa comuna, per una cosa en la qual tirem endavant com a institució. Estem cooperant amb un repte importantíssim i ho fem de manera confiada. I per tant, aquí, un altre cop, les persones som qui marca aquesta qualitat de la nostra organització. Una organització, sincerament, que s'ha mostrat oberta, s'ha mostrat, sincerament, creïble. Estem orgullosos de com hem fet les coses. Hem estat, a més, solidaris. Hem sigut una institució atractiva, fins i tot. Una institució de qualitat i excel·lència educativa. I també una institució que ha posat en marxa i ha continuat posant en marxa el Magis Ignasià. Això és molt important. He parlat de confiança, però la confiança ens ha de portar sempre finalment a l'esperança.
l'esperança que la companyia de Jesús està amb nosaltres, l'esperança que les nostres escoles han de seguir els seus reptes i han de seguir, diguéssim, fent un futur molt clar. Mireu, avui estic a casa, on he passat moltes hores connectats durant aquests darrers dies i setmanes. I estic davant d'un quadre fet per un amic meu, el Romà Penedès. Un quadre que d'alguna manera simbolitza el que pot haver-hi en una escola. En el quadre hi ha llapis, hi ha quaderns i llibres, hi ha també una tenora, la música també és educació, evidentment, i hi ha una llibreta o un llibre en blanc encara per escriure. L'hem d'escriure nosaltres. És el futur de les nostres escoles i és el futur de Jesuïtes Educació i és el futur de la Companyia de Jesús que hem d'ajudar a escriure cadascú de nosaltres. És una tasca important i estem forts per fer-ho així. Ens sentim bé, sentim que hem fet bé la nostra feina i sentim que tenim futur, com deia abans, que podem construir aquest futur nostre plens de confiança i plens també d'esperança. Bàsic, és molt important. Som capaços, malgrat tot, malgrat el moment, de tirar endavant els reptes que tenim amb la nostra tasca futura. Som capaços, per tant, d'escriure aquest futur nostre, aquest futur que volem i del qual cadascú de nosaltres és, en una part, corresponsable de que sigui cert, de que sigui aquest el que voldrem. Això és així. És moment, per tant, d'escriure-ho de forma plegada, conjunta, juntant-nos tots nosaltres, juntant i sumant les nostres intel·ligències, la nostra feina, la nostra dedicació, etc. I ho hem de fer de forma interactuada. Hem d'interactuar, cadascú de nosaltres. Hem de tenir-vos com a ajudants per tirar endavant aquest nostre projecte. Amb orgull i admiració. Estic orgullós de formar part de Jesuïtes Educació. M'estic fins i tot posant una mica ara, m'he emocionat, us ho dic de debò, perquè crec que és un moment de dir, escolteu, sumant, tirem endavant, sumant, tirem endavant això que volem, que és fer una educació integral i cristiana. Tirem endavant els reptes que tenim entre mans perquè som capaços de dibuixar aquest llibre encara per dibuixar, encara per escriure. I som capaços per fer-ho, de debò. Aposto, per tant, pel nostre projecte de futur, amb orgull, un projecte obert, plural, generós, universal, cristià, i que ofereix una vida plena i en abundància i que neix d'una mirada creient sobre el nostre món i sobre els nostres alumnes. Una mirada capaç de canviar-ho tot. Una mirada capaç de tenir futur, de tenir esdevenidor, que el farem, em repeteixo molt, ja ho sé, entre tots nosaltres. Passeu un bon estiu amb la vostra família. Estimeu-vos tant com pugueu, que és important. Digueu, us estimo, que moltes vegades no ho diem suficientment. Moltes gràcies i bon estiu.